El Centre Cívic Sant Jordi Ribera Baixa ha acollit la novena trobada de dones en una edició que ha esgotat totes les places i on han hagut d'ampliar la capacitat dels cellers per la gran demanda rebuda. L'objectiu d'aquestes jornades és crear un espai de reflexió i aprenentatge vers els principals problemes de la dona en l'actualitat i cada cop més dones decideixen participar-hi. De fet, és la novena trobada que organitzem i cada trobada pensem que serà un èxit, però mai ens esperem que els números siguin els que són, que haguem de tancar inscripcions i que els tallers estiguin gairebé sobreocupats. Per tant, és un èxit per les dones i sobretot per la ciutadania en general. Qualsevol jornada de participació que tingui un èxit com aquest, penso que ens n'hem de felicitar tots. Enguany, les jornades han començat amb la participació de la pretenca Montserrat Brunat, presentant el seu estudi Banc de Bones Pràctiques de Participació, Joves, Gènere i Ciutadania. Hi ha hagut una novetat més, i és que la ponència s'ha substituït per un diàleg inaugural, on han participat la cap del Servei de Polítiques d'Igualtat Dones Homes de la Diputació de Barcelona, Maribel Cárdenas, i la periodista del País, Milagros Pérez, de destacar la importància en l'educació dels nens. Això planteja que el següent pas és intentar canviar les estructures i canviar la cultura dominant, també dels homes, i aquí hem d'aconseguir l'aliança dels nostres fills, dels nois joves, que ja molts d'ells comparteixen els mateixos interessos i una manera de veure les coses molt semblant al de les nostres filles. Les dones s'han mostrat molt participatives durant tota la jornada i han sortit molt contentes del debat introductori. Pues me ha parecido fabulosa, como todas las cosas que se hacen aquí por mediación del Consell de Dones. Doncs molt bé, molt divertida, la he trobat molt interessant i bueno, hem estat parlant de coses que ja anem veient i bueno, bé, veure que hi ha molta gent que pensa igual que tu està molt bé, no? La jornada ha continuat amb una foto de família, esmorzar i els tallers, que enguany han sigut Educant el segle XXI, Emprenedores pretenques, Arts plàstiques en família i Clown. Els més petits de la casa han aprofitat per fer una pancarta a la ludoteca.